Doncs mira, tot va començar quan em vaig presentar al programa Joves i Ciència. Em van seleccionar i el primer any d'aquest programa, d'aquesta beca, va consistir en fer unes estades d'estiu al Pirineu, on més o menys vaig acabar veient el que és el que m'agradava a mi de la ciència, de la química en particular, tot això de la ciència de materials. I doncs, a partir d'aquest segon any he anat venint cada estiu aquí a l'Institut Català d'Investigació Química a fer estades com a estudiant en pràctiques. I també, fruit de venir aquí a l'ICIC, vaig conèixer la Laia Pallejà, que em va proposar d'anar de professor a una edició del Joves i Ciència, quan jo anteriorment havia anat d'alumne, i posteriorment també em va dir de fer de professor aquí al Bojos per la Química. Comença el gener i acaba el desembre. Els estudiants, quan venen, fan primer de batxillerat i acaben fent segon de batxillerat. Dura 18 dissabtes, convidem un grup líder de l'ICIC que ens ve a donar un seminari. Al principi jo, com que acabava de sortir de l'ESO, la química tampoc no la coneixia massa, però quan ho vaig veure vaig dir, provem-ho, semblava interessant. Al principi ens vam adaptar tots una miqueta al ritme de treball, però un pic ja van assolir el nivell, ja tirem milles, avui estan treballant tots sols. I sempre venen cada dissabte amb preguntes diferents, coses que han vist a la televisió, i venen Laia, has vist això i ens ho pots explicar? Llavors, a part d'això, llegeixen molt, tenen inquietuds, i aquí ho posem tot en comú. I ho discutim i mirem a veure com ho podem resoldre. Aquí tinc l'oportunitat d'aprendre tant part teòrica i després ja fem pràctiques, perquè potser moltes vegades a l'institut no tenim temps d'anar al laboratori, i és la part que és més interessant. Toquem totes les reaccions i a partir de la teoria fem una sèrie de pràctiques que recolzen aquesta teoria. No els donem la recepta al peu de la lletra, sinó el que volem és que ells pensin i raonin i busquin com poden fer la reacció. Una vegada tenen els resultats, sempre ens els han de presentar. Se reuneixen en grup, així aprenen a treballar en grup, i el dia següent ens els han de presentar a tota la classe. Treballar al voltant d'un article científic i entendre'l i aprendre a comunicar un article científic, explicar-lo i fer-ne una presentació. Això tenia el seu punt de dificultat perquè era en anglès i també eren temes una mica difícils, però amb esforç i endavant. Si no surt encara és millor perquè te preguntes per què no ha sortit i encara aprens més d'això. Trobo que és una experiència inoblidable, sobretot pels companys també. Ensenyar uns alumnes meravellosos el que és la química en realitat a la vida quotidiana i també de motivar-los perquè triïn en un futur una carrera de ciències, especialment la química. Coneixent altra gent que també li agrada temes com aquests, gent que pensa més aviat com tu, gent amb qui t'hi trobes molt bé, hi ha feeling. Jo podria dir que he descobert una cosa que no coneixia de mi, que és que m'agrada ensenyar. I tot aquest conjunt d'esdeveniments m'ha donat també la possibilitat d'anar a l'Imperial College de Londres.